Jo sóc l'Anna San Juan, treballo a la Direcció General, a la unitat de... Què? Te presentas sola. Ah, ja. Perdó. Vale, vale. No necesito. Lo que vinc a presentar ben bé és una bona pràctica que es porta fent molt de temps, però més que presentar una nova etapa, el que vinc és a fer un pas de testimoni d'una feina que s'ha vingut fent des de fa molt de temps gràcies a la feina generosa del Joan Antoni, del CP Ponent i de la Susana, l'anterior moderadora, que bueno, han fet una feina molt ben feta i que el que està ben fet, la feina ben feta no té fronteres i poc hem d'ampliar. El que sí que vinc a transmetre és que és un treball que s'ha de construir entre tots. Sabem que la comunicació està present en molts més aspectes de la nostra vida que en temps enrere, o sigui, l'infoeducadors és una cosa més, hi ha el Twitter, hi ha el Facebook, hi ha molts mitjans i estem molt saturats i cada persona utilitza i segueix un tipus de canal. Això és un avantatge i un inconvenient, és que a vegades estem saturats d'informació, de si webs, que si jo vaig, que hi ha gent que li funciona que la informació li vingui, hi ha gent que prefereix que sigui d'una manera o d'una altra. La qüestió és que creiem que ha d'existir un canal de comunicació que parli de la feina que fan els educadors socials a centres penitenciaris, que no només sigui les jornades en què parlem de la nostra feina, sinó que hi hagi una continuïtat. L'infoeducadors ha de ser aquest canal, o almenys ha de ser un d'aquests canals, i l'infoeducadors ha de ser dels educadors. On volem anar? Ja ho he dit, no anem a vendre la sopa d'all, compartir experiències educatives, formacions que veieu interessants, articles d'actualitat, bibliografia especialitzada, recursos educatius i tot allò que tingui a veure amb interès del col·lectiu. L'infoeducadors, us ve a preguntar, t'agradaria compartir un material que has trobat, t'agradaria compartir una experiència d'èxit o de fracàs, és igual, no? Els fracassos també ens aporten molt bona informació al col·lectiu, t'agradaria compartir una formació, una metodologia interessant, el que vulguis, vols dir la teva, l'infoeducadors té aquesta adreça electrònica, infoeducadors@gmail.com per enviar tot el que necessiteu, o fer servir el Twitter per fer-lo més gran. I l'ho he dit, és una feina de tots que ens el fem nostra. Moltes gràcies.